Soc Teresa Colomar, soc la directora de Qualitat i Sostenibilitat a en VRP Elèctric. Som una empresa on la seguretat industrial és clave en la nostra activitat. La seguretat industrial és un sistema d'obligacions legals que limiten els riscos potencials a les indústries. Però més enllà de la redacció de les normes, cal conscienciar empreses i treballadors de la importància de la seva estricta aplicació. Tenim 10 línies de negoci dividides, hem assignat un responsable de seguretat industrial per cada àrea i estem conscienciant els operaris en la importància de seguir totes les medides elèctriques i de seguretat per a pujar a techos i tots el tipus d'obres singulars que nosaltres tenim. Darrerament, i mitjançant el Reial Decret 770 del 2025, s'ha impulsat la figura del responsable de seguretat industrial, un professional encarregat de coordinar i garantir la màxima seguretat a totes les àrees dins d'una mateixa empresa. Antigament fèiem formacions més anuals, ara el que estem fent són formacions mensuals i trimestrals. A través de WhatsApp fem campanyes de conscienciació, a través de vídeos, els mateixos responsables de recurs preventiu el que fan és que per grupos senten a les persones i els expliquen exactament quins riesgos s'han detectat i on tenen que apretar i tindre en compte el màxim riesgo on el tenen. Als operaris els enviem a Femeval a les seues instal·lacions per a que es formen i en tècnic de Femeval té previst vindre a les nostres instal·lacions, igual com a totes les empreses del metal, i fer una avaluació gratuïta i dins de les debilitats intentant minoritzar-les per a donar-li major valor al Real Decret. Tenim un recurs preventiu per obra, després tenim un recurs de seguretat industrial per àrea d'activitat i tot això va reforçat per les OCEs, que són organismes certificadors que certifiquen que aquesta seguretat està aplicada en tot el procés. És absolutament necessari construir un entorn laboral òptim i confiable. I entre tots ho aconseguirem. Segur que sí.